¿Qué tal? Buenas, queridos. Bon dia de nou. Bon dia. Cada volta més guapa avui que dus Sí. ahí una... Hola, Sí. quin delantal. I tu també, de tipus arguinyano. Bueno, la panxa, vaig amagar la panxa si no se sentiuen. Normal, així en la cuina de la mama. Clar que sí. Vale, perquè avui també tenim un plat estrella de l'interior, així al coll, Sí, Què no tenim? és de dinar, és per a sopar. O berenar. O berenar. I això ja ho contaré ara després. Du molts records. Fregit en conill. Fregit en conill. Fregit en conill. Què Que no canya? vol dir que anem en conill. No, anem Que, ben, si ben no- abrigaets, Sí. Mola. Vale, vamos a ello, queridos. ¿Qué tal? Com esteu? Hola, bon dia. Avui què anem a fer, madre? Tot en cru i entonces no sofregeix. Però, si no, Important, mama. Ingredients. Pa fregit en conill. pues conill, per supost. Ole. Però Magre. quant de conill? Quan de conill, pues 2, 4, 6, 7 trossets. 7 trossets de conill. Que això què serà? Mig conill? No, n'ha sobrat un poquiu que el guarde per fer arròs caldoset. Vale, però entonces això què seria? Un poc més d'un quart d'un conill. Sí, totes les molletes, d'una bandeja que és mig conill, a guardar el que és el cap, la maneta i el que Ja. és costelletes i tot això, i ha posat les molletes. Les molletes. I has aconseguit Magre. magre. És però una de- xulla, no, de això és cerdo. d'una xulla, sí, una xulla d'agulla, que l'ha fet a Correcte. trosset. Després ha aconseguit renyonet, que no n'hi ha, perquè tota la casqueria ara està molt sol·licitada, perquè ara antes era de Des pobres pobres. i ara I és ara- des influencers que Eh. fan mollejas i Sí, tot sí, això. sí. I fetge. Fetge, que n'hi haurà? Uns 200 grams de cada uno de... No Ahí podeu arribarà. veure les quantitats. Tres talladetes de fetge i un renyó de cerdo. Un renyó de sencer. cerdo. Després, Per suposat. la tomaca, per La suposar. tomaca- Tinc així el sucre per Tomaca posar... natural. Sí, en pot. Correcte. Després, bajoca verda, que és el que normalment es posa en el fregit en conill, que és un berenar sopar de, De Pasqua, correcte. Claro. Quan la vesprada de Pasqua, del dia de la Glòria, Glòria. és fregit en conill, això... pascuero total, Això, jo ho diré, formatge blanquet, sobrassà, la mona, xocolata i tal. I el fregit, que ma mare ho feia per anar-se'n a la tia sopar, Amparín, berenar a la tia Amparín. Allò pont I, de Fernando Reig. clar, en abril no n'hi ha, entonces no... Però com ara sí que n'hi ha, pues Toma. posarem uns esclatasanguets. Uns que li donen esclatasanguets. també molt bon gustet. Total. Vale? I has preparat uns allets ahí? Un gallet, que ara ho posarem, Un posar la dent tomata. d'all, no? Una. Vale? També una fulla No, de... això és pel sucre perquè no entren les formigues. Mira que detall. I el diré una altra curiositat, així perquè ja li ho ha llevat tot, però, és a dir, així donem hasta receptes d'infermeria. La grasseta del conill, que Sí. veus és això, per exemple, Sí. serveix per si t'has clavat alguna punxa, Ja. es lleva. Te la poses en una tirita i trau la punxa. Mira que Perquè ho coses. sàpigues. Mira que coses. Momento fregitori. Home, es diu fregit, per algo, no? Has tirat primer el conill I el magre. i el magre. Sí, però com està tot tan tendret, ara li tiré El fetge. i el renyó. I el renyó. La batjoca verda. Sí, Ja ho has sofregit tot. Ja sí, has ara que es tirat passa un inclús els poquiu... esclatasangs per dorar-los. és que els esclatasangs costa un poquiu. Entonces ara li pego unes voltetes perquè la bajoca és natural i no està congelant ni res. També li pego unes voltetes i per últim posarem la tomaca i els allets. I ja ho deixarem. L'últim és a lleig. La Sí, tomaca per i si els no alls. es crema. Ah, mira. I ja ho deixarem ahir, que vagi Este és relativament fàcil. Sí, perquè el deixes posat i ja està. La cassola és un poc més complicat.
Ara això necessites una barra de pa després per anar mullant. Momento a lleig i tomaca, perquè això en estar doraet, que es veu més o menys a triomfar, no Després ja té que coure's. I ara li posem... Que és 250 grams? No, això és 1 quilo. 1 quilo de tomaca. Em demano disculpes. 1 quilo de tomaca. Pa unes 4 o 5 racionetes. Sí, o 6. O 6. Este conditions. Alguno, si es porteu bé, alguno podeu igual optar al Que Tupperware. posa un poc d'aigua. Ah, i vas a posar-li aigua. Sí, un poc Li has posat el quilo ahí de... de tomaca. Un poquitiu què és? Un poquitiu. Què serà, un got? No arriba. No arriba un got. No. Ja, però és que, mama, tenim que saber les medides. Pues mira, Pues mira, ves al campo. jo l'ull és... La mejor medida. O sí. I ara li posaré un polset, Un polset, això com és? pues un polset, de sucre. Perquè hi ha gent que li posa bicarbonato, per si la tomaca està un poc àcida. Però lo del bicarbonato jo crec que fastidia 3 pessiguets, 3 pessiguets. Després ho provaré de sal. A veure si... perquè com jo, tu saps que m'agrada la sal. Tu eres salà. I ara, gràcies, ara sempre ho faig dolç perquè tinc por de fer-ho salat, claro. Bueno, pues això ja està. Que pintaca, Té xaval. una pinta que, bueno, necessitem el xusco sencer. Una barra de pa. Sí. Y de berenar un genaro. De cosentaina. Genaros. Ha descobert així en Alcoi que també, com és de cosentaina al forn, Sí. també tenen genaros. Genaros. Qualque dia en compraré. Genaros és A veure, internacional. està Vale, ara deixes el xup-xuf ahí. al 3, que és la meitat. I quan vas a deixar-ho? Pues vaig a deixar-ho prou, almenys mitja horeta, Mitja hora. 3/4, que vaig Ahí, a fent xuf, seva xuf, poquiu a xuf, poquiu. pilla. Vale? I ja està. Correcte. D'acord? Que hi ha que procurar és que no que no s'agarre. s'agarre, que no s'agarre, és perquè important. la tomaca sempre li pega Sí, per agarrar-se. agarrar-se. Ara traurem un trosset d'algo No és trencar el bull com el fresol. no, i ho provarem, vale? Fregit en conill. High school, Que high bo. school. Quant de temps? Sí que feia temps, Però molt. Això dels programes, mama, estan fent molt revivir Sí, grandes sí, momentos a todos. de la història, grandes momentos de la història alcoiana. familiar. Sí, sí, sí. Vaya sí. que sí. Com ho veus? Estic provant. Bueníssim. Sí, però estàs posant-li sal. Sí, però estava un poc massa I dolç. els 3 pessiguets de sucre han fomentat que no estiga tan àcid. Claro, si no li seria espuma de la tomaca. Tu estàs ahí concentrat menjant el tros de fetget, no? O No, de rellonet. Ara te'n trauré un perquè em faig el vermudet. Home, clar. És com en el paelló, que poses el fetget i li pegues unes voltetes i això és pel cuiner. Correcte, correcte. Tota la raó. A veure, A veure. si trobo un trosset de fetget o d'algo. Sabeu què passa? Que m'ha tingut que endur el tàper a ma casa, però ara vos diré com està el veredicto del percal. Tinc la barra de pa així preparat. Fregit amb conill de la mama en esclata-sangueig. A veure. A pillar així un esclata-sanguet. A veure com està el tinglao. Quant de temps, tio, quant de temps. Mira, vaig a preparar-me el pa. Quant de temps... Que bo, fregit amb conill. Jo a voltes ho berenava, això, saps? Fregit amb conill, però és pascuero, és un berenar de Pasqua. Bueno, queridos, a la vostra salut, vaig a continuar. Això està exquisit. Què tal? Com esteu? Hola, bon dia. Avui què anem a fer, madre? Lo ten cru y entonces no sofregís. Pero si no,